perquè hi ha sempre algú que queda fora de la cobertura dels drets humans. O sigui, diguem que són els drets humans, per tant, humans, de tots els éssers humans, però sempre quedarà algú, sempre queda. O sigui, això és una experiència empírica. Llavors, el gran repte dels drets humans ara i aquí és la inclusió de totes aquelles persones, col·lectius, minories, que han quedat excloses des del principi, no? Jo crec que com es fa un procés d'inclusió? Doncs la primera cosa és escoltar-les, no? Com han de ser? Però preguntar-los a elles, no? Com han de ser aquests drets humans? És que això ja després es pot dir més coses, no? Però és que si no, estarem sempre, hi haurà algú que queda més enllà del discurs, no? Dels drets humans. I això és una anomalia d'arrel. Jo no sé, per què, no? Si els drets humans són tan valuosos, si realment els drets humans són una aspiració tan genuïna, no? De justícia, de llibertat, d'igualtat, què passa, que ens passa com a gènere humà perquè no acabin de ser per a tothom, no? Sorprenent.